Avui farem la primera solta, estem a 26 de novembre, estem al costat de casa. Mira, de fons està Montserrat, Esparreguera, i els coloms han d'anar cap allà, cap a Olesa. Allà tenim, allà vivim, vaja. Molt bé. Els deixarem anar des d'aquí, del dipòsit d'Abrera. Això en línia recta són 6 quilòmetres. Vinga, anem a obrir i a veure què passa. Surt, vinga. ...34 hem deixat anar. Bueno, aquesta primera gàbia era d'uns 17 i els que queden a la següent. Fem voltes aquí dalt. Van bastant directes. Ja s'han anat cap allà, se'n van a la dreta, com si anessin cap a Abrera, cap a Martorell. No veig res, a la pantalla, quan gravo no veig res, tio. No sé si es veuran o no, aquests coloms. Ja no em veuen, no? Jo no veig res. Bueno, han d'anar cap allà. A veure quan triguen.